En finalitzar l'estiu i ja començant la tardor, és moment de la sega de l'arròs. Nosaltres hem vingut a conèixer aquesta meravella de camp, aquesta terra tan nostra, per conèixer tots els secrets d'aquesta varietat, aquest sector, que és el de l'arròs, de la mà del responsable de la sectorial de l'arròs d'Ava, Miguel Minguet, i a més gerent també d'Albufera Foods. Molt bona vesprada, Miguel. Bona vesprada, què tal? Conta'ns un poc sobre este sector. En quin moment es troba el sector de l'arròs? Bueno, ara mateix anem a, com tu dius, anem a segar, no? Anem a replegar la collita que hem treballat tot l'any. Hasta fa molt poquet ho hem passat ben mal, perquè venien unes pluges fortíssimes, ha plogut 2 voltes enguany i quan més ha molestat, ha plogut al sembrar i se va retrasar la sembra i això ha fet que les pluges de les últimes, les darreres, han caigut en plena collita. Entonces, mos ha fet patir prou, però bueno, ara que n'hi ha una temporada o que pareix que va haver bon temps, pues anem a tractar de segar lo màxim possible i posar l'arròs en el graner. Per a que la gent també es faci una imatge visual de tot este procés de l'arròs, conta'ns també per estacions com seria tot este procés. Bueno, per a la gent que no viu del món de l'arròs, per fer-ho d'una manera senzilla i visual, jo sempre ho explico un poc per estacions i gastant els colors. No? Per a mi l'hivern és blau perquè els camps estan coberts d'aigua i bueno, diguem que el llac recupera aquesta superfície, no? Que els arrossers li hem agarrat prestada. No? Després, a la primavera és marrón perquè el que fem és aixugar i treballar la terra. La preparem, fanguegem, incorporem els restos de rastoll de l'any anterior, nivellem, llaurem, fertilitzem i arriba el moment de sembrar. I a partir d'ahir el que fem és inundar i tirar la llavor. A partir d'ahir canvia, això ja és l'estiu, a l'estiu és verd, perquè tots tenim en la ment, no? En la retina, ixa imatge dels camps d'arròs verds que van creixent de l'arròs, cada volta se fa més alt, i ell pues, és una espècie de camp de futbol, encara que baix està totalment ple d'aigua. I quan arribem ara a l'otoñ, a la tardor, pues és groc perquè és aquest dorat que esteu veient ara mateixa, que és el preludi de la sega. Així que diguem que l'arròs té 4 estacions en 4 colors molt determinats. De l'Associació Valenciana d'Agricultors baralleu algunes xifres pel que fa al sector, si cada vegada aposta més gent per ell. Imagina que les nostres terres, les que veiem, estan plenes d'aquest cultiu que sort per a nosaltres. Ens podries indicar algunes xifres? Sí. Mira, a València actualment se cultiven unes 14.500 hectàrees d'arròs. La immensa majoria d'elles al Parc Natural de l'Albufera, a la Ribera Baixa. Es fa més arròs també al Menara i a Pego, però són quantitats molt menudetes. El cultiu de l'arròs no està decreixent perquè ara mateix només es cultiva arròs en aquelles terres on no es pot cultivar altra cosa. A València han arribat a fer-se 50.000 hectàrees d'arròs. Es feia arròs en el Veric, es feia arròs en el Sira, moltes d'aquestes terres en les que es feia arròs, molt en Xàtiva, per supost, totes les planures litorals, quan l'arròs era molt rentable, fa 100 anys, fa 150 anys. A partir d'ahir vingué una crisi de rentabilitat, es va substituir tot el que es pogué per el taronxer, ara en acabant determinades zones s'han substituït del taronxer al caqui, però la major part del que s'ha substituït a caqui s'han substituït en aquestes zones arrosseres. Moltes partides se segueixen dient la partida de l'arrossar. Són fondos xelats en una terra molt bona, molt fèrtil, perquè ha tingut molts anys de poso i de matèria orgànica arrossera allí posada. Així que ara mateix el cultiu de l'arròs a València és estable i volem que segueixi sent estable perquè només disminuirà per quebra de l'agricultor, així el que queda no es pot canviar ja. I llanceu algunes reivindicacions en aquest sector? Jo crec que en el sector arrosser tenim els mateixos problemes aproximadament que tenen el resto de llauradors. No? Tenim un problema greu en el que Europa no ens entén. No? La societat cada volta és més urbanita, Europa està molt lluny i no entén la realitat de l'agricultura. En menys de 10 anys se varen caure 2/3 parts de les substàncies actives que podíem gastar en el cultiu. I a nosaltres ens pareix bé que se limiten aquelles substàncies que puguen llunyanament tindre el més mínim perill per a ser nocives per a algú. I això
va passar en 2009, fa 10 anys que estem treballant en una limitació severíssima de substàncies, les que queden són absolutament segures, tenim l'agricultura més respectuosa del món en Europa i el que ens sap mal és que no se'ns està reconeguent i que quan entra producte de tercers països no han de complir aquesta legislació ni tenen aquestes limitacions. I això per a nosaltres és la fundamental, la batalla fundamental. Volem seguir fent, com estem fent fins ara, l'agricultura més respectuosa del món, volem seguir cultivant dins d'un parc natural en un gran respecte mediambiental, però volem que el que vinga a competir amb nosaltres tinga que complir les mateixes condicions i que el consumidor sàpiga que quan pren un arròs cultivat en l'Albufera està prenent un arròs que està ajudant a preservar el parc natural i que a més té les màximes garanties sanitàries. Què ens podries dir també de la denominació d'origen? La denominació d'origen és l'única ferramenta que tenim els llauradors a València per a identificar el producte com a valencià. És molt trist, però en la legislació actual es pot agarrar un arròs fet a l'altra banda del món, es du ací, s'elabora, s'empaqueta i ja és un arròs valencià a tots els efectes, perquè apareix en un icono valencià en el paquet, elaborado en un poble valencià i el consumidor no pot distingir que sigui un arròs valencià o no. L'única manera que algú té de saber al 100% de que aquest arròs s'ha fet a València és la denominació d'origen. Per tant, mereix el màxim apoyo i reconeixement per part del sector arrosser.